Estàs interessat per l'actualitat informativa? Quins àmbits t'interessen més? Política, economia, societat, cultura, esports... Sí, a mi el que m'interessa és cultura, però sí, en general un poc de política també, i això. A través de quins mitjans t'informes de l'actualitat mundial? Sobretot per xarxes socials, per Twitter i això. A través de quins mitjans t'informes de l'actualitat de Mallorca i de les Illes Balears? Per Twitter molt de pics o per articles que me passen per WhatsApp mateix. I els teus amics i amigues a través de quin canal s'informen? Sé que alguns llegeixen el diari, però jo crec que molts també per mitjans de comunicació, xarxes socials. De les xarxes socials, quines hi ets, quines te serveix per informar-te i a quina ets més actiu? La que més me serveix per informar-me, jo crec que és Twitter, però la que soc més actiu jo diria que Instagram. I a nivell de cultura, en realitat, Instagram també sí que serveix bastant per informar-te. En general, tu i les teves amistats, com formeu la vostra opinió sobre l'actualitat? Bé, jo crec que llegint alguns articles d'alguns diaris, en converses i tal, però bé, tampoc diria que ens informem suficient com per tenir una opinió molt clara. Quina importància té per tu la llengua a l'hora de triar un mitjà? Bastanta. Supos que si fos en castellà ni se faria la pregunta, però bastanta, no? Perquè és la meva llengua i m'interessa que se comuniquin amb ell. Coneixes de Balears i el Mediterrani? Sí. Vale. Què li demanes i què t'agradaria que tingués un mitjà de comunicació? Home, està bé que sigui orgànic i que se manegi en el que he dit, potser com que som més joves, que se manegi per xarxes socials, però és vera que tampoc sense haver de caure en fer notícies que potser només ocupin per el que ocupa un missatge de Twitter o això, o sigui, vull dir, estan molt bé els enllaços, sobretot que tu en articles o això, jo trobo, però és vera que no faria falta que se resumís tampoc tant en tan poques paraules com un tuit o això, vull dir, està bé que sigui orgànic, però tampoc ha de ser de menys, trobo.